cierra 4, abrir, no. Izquierda 4, trata de aguantar pie. De aguantar y frenar, para derecha 3, contra izquierda 5, buena corta, abrir, 50-30. Muy tarde, redonda. Bueno, sortíem els 3 primers tramos a intentar atacar, el primer tramo molt bé, la Serra del Mos m'he dormit una mica i el Coll d'Aumet m'ha agradat, estava molt brut, tenia moltes trampes, però bé, les segones passades la mentalitat era igual, intentar anar al punt escratx. Coll de Jou hem assolit, Serra del Mos està molt complicat i han corregut molt, i el Coll d'Aumet, bueno, com hem comentat abans, l'Aymeric ho ha fet molt i molt bé. Però bueno, hem fet un segon lloc, anem líders del volant RAC, que per desgràcia des d'aquí donar molts ànims a Ventura i Gerard Alsina perquè han tingut una punxada i problemes, però bueno, gràcies i per desgràcia d'això ara anem més líders que mai durant tot el campionat. Els trams en general eren molt canyeros, molt ràpids, tenien zones de tot tipus, lents, ràpids, trencats, sobretot l'últim, però ens hem pogut defensar bastant bé, estem molt contents del resultat que al final ha sigut una segona posició. Gràcies a tothom a qui ens apoya, ens ajuda econòmicament, a tots els sponsors, a la família moralment, i de veritat que sense tota aquesta gent no seria possible. Moltes gràcies.